Qué bé. Necessitava esta becateta després del dia que porte. M'han recomanat una visita a l'església de Sant Pere i que, si puc, puja al seu campanar. Ahí el Cristóbal Moreno. Este he visto. Perdón, que yo estoy de vacances. Yo, Felipe. Que vendrá así. Ese Cristóbal Moreno, yo he visto también ya una estatua en el pobre, ¿no? Sí, claro, es un franciscà nascut en 1520 y en el cual muy sense li té molta devoció. ¿Y esta cabía está dedicada per a ell? Sí, bueno, está dedicada a les Santes Relíquies, que son ossos dels primers màrtirs de l'Església Romana que el Papa Sixt y la Emperatriu Maria d'Àustria li van regalar a ell. Ossos. Ossos, correcte, de persones humanes que van donar la seva vida com a màrtirs o bé com a sants. Curiós. Això no, això està... En fi, és normal, no? És normal. Sí. És normal. I tu eres fraí, també? No, jo sóc campaner. A campaner? I què feu, les campaners? Pues realitzem els tocs de campaners de forma manual per a les festes i solemnitats. Vols pujar? Sí, va. Però on? Anem per ací? Ací, ací. Té una vista meravellosa. Sí, tinc algunes meravelloses vistes del poble de Moixent i de la comarca, també. Ah, això, Gastí, no? Això són les campanes que toques tu. Sí, bueno, jo i els meus companys. Sí. Des de novembre de l'any passat, la UNESCO va declarar el toc manual de campanes Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat. Jo sabia com que és com si fos un llenguatge, no? Que si toques té una manera diferent, s'expressa, sí. Si tristesa, si alegria, això? Correcte. Les campanes són un sentiment. I el que fem els campaners transmitir aquest sentiment a lo que és la comunitat. Això està guai. I dialogar, això? També, mateixa, tinguem un repic de solemnitat que és... El que fan és dialogar quatre campanes. Vols que l'intentem? Però primer bueno, els cascos. Això és important, si no... Ara, me dones la corda? Escolta'm. Este és el fragment. Val. Això és un xicotet fragment del repic de solemnitat de Moixent. I què significa? És un repic per a convocar a les persones, per a les misses. Ah, això és que toca això tota la gent. Va vindre així. Correcte. Vale, jo vaig intentar-lo, vale? Vale. Ara. Ja. Posa. Ara! Però tu m'has dit que toca tres. Tres? Ara, si vols, podem intentar voltejar la campana de Sant Pere. No, és que ja no cabe, això no hi ha molt sí, espai. Sí que cap. Ah, anem a provar. No, un moment. Que jo estic així, i no estic toca. Salvat. Claro. Estic així, mort. No, si estàs a aquesta altura, pots tocar bé. Així, salvat. Ànimo. Tu mira, ajuda'm, eh? Sí, això me da algo, eh? Me da algo. Parem. Vale, val. Molt bé. Ara, fort. Antonio. Muy buena. Hola. Ya fa poc que se van veure. Sí. De les danses. Sí, que cantava sí. Junts ahí. La jota moixentina, sí. Això, sí. Però què feu així? Pues mira, ara estàvem xerrant, comentant de les festes de moros i cristians que són este fin de setmana. De preparatius. De preparatius i tot. Jo acabaré de tocar les campanes, heu sent allí?
Sí, sí, s'han sentit molt bé, molt bé. Però molt els cristians. També, també. Així també fa? Sí, sí, sí. Este fin de setmana. Apuntem? Ai, ja m'agradaria participar, però no serà... Sí, que estàs a temps. Això? Te busquem un traig enseguida. Ah, però ja parlem, vale, ahir. Anem a tomar algo, sí, així. Però això serà prompte, ja sé. En les meues vacances no figurava participar en moros i cristians. Però bé, a veure què en proposen.